Nosaltres voldríem modestament, amb les nostres edicions, que pleguen el treball de molta gent, autors i traductors, però també correctors i altres professionals, contribuir a una cultura que obté l'autoestima, no de militàncies ni de cofoismes de cap mena, sinó de la qualitat intrínseca del que produeix. Voldríem, en definitiva, treballar perquè en aquests moments alguna jove promesa intel·lectual que es té endins es plantegi posar-se a aprendre català per llegir a Raymond Panikkar i a Confuci. La paraula veritable no neix, sinó que engendra. No informa, sinó que transforma. És a dir, no només dona forma al pensament que necessita d'un lèxic per prendre lloc en la consciència, sinó que aporta la consciència més enllà d'ella mateixa. I per aquesta capacitat transformadora de la paraula que anomenem clàssica o sagrada, reconeixem la qualitat d'un text. També s'ha dit que la paraula és l'èxtasi del silenci. I la paraula sagrada engendra aquest silenci i fa retornar a ell. No en va, els orígens de grans textos sagrats comencen fent esment en aquesta relació silenci-paraula. Una paraula sagrada que està atrevessada de dues paradoxes, almenys. La primera paradoxa és que del que parlen els textos sagrats i inclús els textos profans, diguem-ne, clàssics, és d'allò que en definitiva no es pot parlar. Ho diu Wittgenstein al final del seu Tractatus. D'allò veritablement important no es pot parlar. I això ho trobem també en els textos sagrats com en el Tao Te Ching, en el primer poema. La segona paradoxa de la paraula sagrada és que originàriament és una paraula oral, no és escrita. La transcripció, el text, és un temps segon de la paraula original, de la protoparaula. Aquest llibre és, potser, la font més fiable que tenim per al coneixement de Confuci, aquest personatge que és una mica paradigmàtic de la civilització xinesa. En aquest llibre apareix Confuci la majoria de les vegades en la frase aquesta, el mestre digué. El mestre. Aquest títol, aquest nom, crec que li escau exactament a Confuci, perquè sobretot pels xinesos ha estat, diríem, el mestre, com diuen ells, mestre de 1000 generacions, el mestre de totes les generacions de xinesos. Confuci, sobretot, encara que aspirava a una reforma política, va formar una generació de joves i de no tan joves que després van anar transmetent el seu missatge. Es tracta d'una edició, traducció i comentari d'una de les obres cabdals del pensament indi, la Sankhya Karika, que en català hem traduït com les estrofes del Sankhya. Tot i que les estrofes del Sankhya són un dels grans clàssics del pensament de l'Índia, es tracta d'una obra pràcticament desconeguda entre nosaltres. A diferència del ioga i el Vedanta, que s'han transmès de generació en generació fins al dia d'avui, travessant inclús les fronteres de l'Índia i arribant a Occident amb versions més o menys modernitzades, el Sankhya desaparegué cap al segle XIV. No obstant, les seves idees passaren a formar part del riu de la tradició. I com diuen els propis intel·lectuals indis, no és possible comprendre la filosofia hindú sense unes nocions bàsiques de Sankhya. D'altra banda, el Sankhya aporta una base metafísica a la disciplina i la pràctica del ioga, de manera que l'estudi d'aquesta obra és gairebé obligada per qualsevol practicant seriós de ioga. La llengua, cada llengua conté l'experiència acumulada d'aquells que històricament l'han constituït. Per això no podem prescindir de cap. Però al mateix temps, a la nostra etapa de globalització, que de fet fa uns quants segles que va constituint-se, no hi ha cap cultura que pugui subsistir dignament, encara que algunes de molt grans ho pensin, si només parteix de l'experiència estricta de la seva pròpia gent. Per tant, nosaltres necessitem, si volem que realment la cultura catalana i la llengua catalana siguin un portal a la diversitat, que és el que pretenem, i afortunadament cada vegada som més diversos, necessitem tenir accés a, d'alguna forma, les fonts del coneixement originari de moltes altres cultures. Sobretot d'algunes grans cultures que han impactat profundament la història de llocs molt vastos, territoris vastos, de gran quantitat de gent,
com és el cas de les principals cultures asiàtiques. Jo crec que això és el fonamental a l'hora de destacar la importància d'una col·lecció com aquesta i que tant pel que fa a la feina editorial i el treball d'edició com la feina dels traductors, a qui aprofito per felicitar, perquè per les exposicions que han fet i també perquè es veu evidentment que aquí hi ha un esforç de rigor i una voluntat de rigor i un treball d'un gran nivell, doncs que des de les institucions intentem ajudar aquestes iniciatives editorials i també aquest esforç de traducció, perquè això és fonamental si volem mantenir activa la nostra llengua i la nostra cultura. No hi ha altre paràmetre que el de la qualitat. El mestre digué: aprendre i, en cada ocasió, practicar el que s'ha après, que no és un goig, això. Tenir algun amic vingut de contrades llunyanes, que no és un plaer, això. Ser ignorat dels homes i no indignar-se'n, que no és ser noble, això. El mestre digué: jo he arribat a passar tot un dia sense menjar i tota una nit sense dormir pensant. No n'he tret res. És millor estudiar. El mestre digué: estudiar sense pensar és enganyós. Pensar sense estudiar és perillós. Kong preguntà dient: quines condicions ha de tenir algú per tal de poder ser anomenat baró? El mestre digué: si en l'obrar per ell mateix té vergonya i quan li encomanen una missió a les 4 regions no ofèn el mandat del senyor, se'l pot anomenar baró. Digué: goso preguntar quin seria el grau següent? Digué: el qui entre els de la seva estirp i llinatge és considerat filial i el seu poble natal és considerat germà servicial. Digué: els qui es dediquen a la política avui dia, què tal són? El mestre digué: ai, gent de poca talla, no cal comptar-hi. Dukhatraya abhigatat jitnyasa tad apagatake hetau. Del turment causat pels 3 tipus de sofriment sorgeix el desig de conèixer els mitjans per eliminar-lo. Si s'objecta que aquest coneixement és innecessari perquè tenim altres mitjans a l'abast, responem que aquests no poden eliminar el sofriment de manera completa i definitiva. Hi ha una via preferible, la via del discerniment entre el manifest, l'inmanifest i el coneixedor. Vyakta, vyavijnana